hope you find some peace of mind in this lifetime. Tell them the truth. No giris l'esquena a la violència. Cap violència és bona. El seu cos no és teu. No callarem davant la violència. L'educació és resistència. Si tens un problema, no et callis. No és el teu cos, és el meu. Les noies servim pel mateix que els nois. No tinguis por de dir la veritat. Perquè t'espantes per les que lluiten i no per les que moren. Les paraulotes no són per ningú. Les paraules ens poden fer molt mal. Poden fer més mal que un cop. Els jocs són de totes i tots. Ser valenta no és cap problema. Tornant a casa vull ser lliure, no valenta. Llibertat és viure sense por. Juntes i fortes trenquem el silenci. Ni una menys, ens volem totes vives. Les dones volem ser lliures! Sí és sí, no és no. No utilitzis les altres persones per fer mal. Estimar no és violència. Estem aquí per dir tot el que altres han passat. Prou! Prou! Prou a la violència masclista! Els colors de nens i nenes són iguals. Todos